s'acerquen joves d'Olot, amants de la dansa contemporània, d'entre 13 i 16 anys, que vulguin formar part de YOLO, un espectacle amb altres joves de Tolosa, de Llenguadoc, a Occitània. YOLO és un projecte que hem fet des del Sismògraf, des del Festival Sismògraf d'aquí d'Olot, amb Toulouse, amb una companyia que es diu Lo Dudo Producción, que ells estan afincats a Toulouse, però la Marta Izquierdo, que és la coreògrafa que ho porta, és d'aquí de Catalunya. Els joves explicaran les seves inquietuds, els seus somnis, la relació que tenen amb els altres i la imatge que tenen d'ells mateixos en els tallers col·lectius, que finalitzaran amb la creació d'un espectacle de dansa que es podrà veure en dues ciutats la tardor de 2022. Els seleccionats participaran d'un taller el mes de juliol a Olot i un altre a l'agost a Tolosa, per tal de preparar l'espectacle conjunt que s'estrenarà del 7 al 9 d'octubre a Tolosa i del 14 al 16 d'octubre al Teatre Principal d'Olot. YOLO no és el primer cop que es fa, ja s'ha fet, la companyia ja ho ha proposat a altres ciutats, però sí que és el primer cop que Sismògraf hi participa. Hi participa molta gent, hi participen la Granerie, participa la regió Occitània de França, hi participa Artaud, hi participa molta gent. I la relació ha estat molt, molt fàcil. Tot i haver-hi molta gent i molta gent involucrada, ha estat molt fàcil. Els joves que hi vulguin participar han d'enviar un missatge de correu electrònic a eforment@olot.cat. Als interessats se'ls convocarà una reunió conjuntament amb els seus pares on se'ls explicarà detalladament el projecte i el cost reduït que té. Un cop feta la reunió, els interessats hauran d'enviar un petit vídeo de presentació on expliquin qui són i per què volen participar-hi.